Bé, la gran barrera està en el mateix mercat, no? El mercat que està dominat per les grans distribuïdores, no? Que exerceixen un control tirànic, no? Sobre el que és l'exhibició i que evidentment se disposen de les sales per a la distribució dels seus productes, no? Que estranyament pertanyen a cultures minoritàries, no? Després, clar, també hi ha els mateixos exhibidors que mai han estat gaire per la tasca, no? Que també estan molt sotmesos al xantatge de les grans distribuïdores i que a part que tampoc tenen una especial sensibilitat, ho refereixo als exhibidors més que tenen més domini de l'espai de les sales, no? I que a més ara, precisament, amb tot el que és la qüestió, ja només diem el que és la crisi, no diem el que és el descens de fa tants anys del públic a les sales, doncs cada vegada estan més atemorits, més covards, menys reacis, diguem el que poden ser un tipus de productes que sempre els ha costat trobar espai, però que potser anys enrere trobaven que fos un petit espai. Crec que després també hi ha tota la qüestió de les televisions, que tampoc estan gaire per la tasca, sobretot el que són evidentment les televisions privades, però que tampoc les públiques compleixen el que haurien de fer. I fins i tot aquí, per exemple, el cas de la televisió pública catalana, potser és el que més conec, ni que sigui per una certa obligació, per un compromís, poden participar a la producció de pel·lícules catalanes, que després, ja veurem després també, ja veuríem en quines franges horàries els emeten, però els acaben emetent, però que en canvi no tenen la sensibilitat que haurien de tenir, crec, per pel·lícules també d'altres cultures minoritàries, expressades també en llengües minoritàries. És a dir, és com si tu tens una sensibilitat només per la teva pròpia condició identitària i en canvi no en tinguessis per les altres, precisament que tenen una condició semblant a la teva. No sé si això es repeteix en altres televisions públiques a nivell d'estat espanyol autonòmiques o que podrien ser també televisions públiques d'altres països de cultures minoritàries, però jo això ho observo en aquesta televisió. I després també té aquesta xarxa de televisions locals que també em sembla que no són receptives a aquest fet. I que tant com les televisions també públiques, que després fan les pel·lícules del propi lloc, després estan ja absolutament envaïdes pel que és els productes de les grans productores, sobretot nord-americanes, etc. Crec que bé, que aquest és una mica, que part del que és el panorama dels obstacles. Suposo que després també parlaríem del que són les altres vies com perquè puguin circular aquests productes. Però, clar, l'estímul hauria d'estar per part de les mateixes administracions públiques implicades en aquestes cultures minoritàries que d'alguna manera
haurien d'estimular-ho des del que és la producció fins al que és, diguem-ne, doncs, la mateixa difusió i accessibilitat, no? Crec que aquí també hi ha, si pensem en el que és l'àmbit de l'exhibició cinematogràfica, doncs per mi aquí hi ha un gran problema, que és el fet que, bé, jo formo part, diguem-ne, d'un col·lectiu de crítics cinematogràfics que gestionem i que programem una sala a Girona que es diu Cinema Trifó. Una, diguem-ne, de les característiques, de les funcions d'aquesta sala, a part, diguem-ne, de passar pel·lícules en versió original, que més o menys considerem, diguem-ne, interessants dins el que és la distribució que hi ha a l'estat espanyol, perquè clar, tampoc nosaltres no distribuïm pel·lícules, no? Però és la de, d'alguna manera, tenir sempre un espai pel que són pel·lícules produïdes no només a Girona, sinó a Catalunya, i que allà els cineastes del lloc hi trobin un espai, i que això no està renyit, evidentment, en que puguis, al contrari, veure pel·lícules de molts altres llocs i també amb aquesta sensibilitat que abans parlava de dir, també pel·lícules europees, pel·lícules de petites cinematografies, és a dir, hem de fer amb aquesta sensibilitat. Clar, per què això és possible? És possible perquè és un cinema públic. És un cinema públic. I aleshores, si nosaltres anem com això, més o menys, amb el que és, s'ha de dir, amb el que és la complicitat de l'Ajuntament de Girona, es va posar en marxa fa uns 15 anys, abans ja hi havia hagut alguna altra experiència amb exhibidors privats, però vull dir que també nosaltres programàvem la sala, però això es va produir, primer aquest cinema públic fa 15 anys. En un temps inclús va haver-hi qui va demanar per aquesta experiència. Inclús pensava, potser no perquè penséssim, no sé, quina idea tan meravellosa que havíem tingut, que havia de copiar-les nosaltres, però sí que podia ser allò un exemple. I resulta que jo que sàpiga pràcticament no hi ha cinemes públics d'aquestes característiques. Potser sí que hi ha en alguns pobles cinemes de l'Ajuntament, però és perquè continua havent-hi cine comercial, però sí, hi ha filmoteques, que jo no sé fins a quin punt a vegades compleixen o no aquesta feina, és molt complicat posar-nos amb aquesta programació, però jo crec que la inexistència d'una xarxa de cinemes públics no únicament fa que a molts de llocs hi hagi una sèrie de pel·lícules que no tenen visibilitat en les ciutats, petites ciutats, o sigui, pel·lícules fins i tot que estan dins el que és el cinema comercial però que no tenen especial comercialitat, que no es vegi cine en versió original, que no es vegi cine d'això, de cinematografies petites, sinó que a vegades ni tan sols el propi cine fet en el país es vegi. Aleshores, crec que una de les possibilitats seria a nivell d'exhibició aquesta més gran implicació del que és l'alimentació pública en una xarxa de cinemes públics. I jo crec que després, evidentment, aquí hauria d'haver-hi aquesta feina d'una mica també no únicament fer-lo visible, sinó també fer-lo difondre'l i a més transmetre la importància de la consciència de veure. I això, després, com deia, existeix la televisió pública i ja no passen pel·lícules d'altres cinematografies, allò també minoritàries, sinó que també la pròpia la minoritzen, perquè tampoc li donen a l'espai, a l'horari que se li ha de donar. És a dir, això aquí és una feina que no es fa. I després, jo crec que si
Clar, a vegades no es tenen recursos, no?, com per fer, diguem, allò penses, no sé, no?, si tingués un recurs com per fer, doncs, no sé, ara mateix jo crec que és veritat que comencen a haver-hi algunes sales, diguem, allò, d'exhibició privades, no?, que, sobretot a Barcelona, que veus, diguem, doncs, que petites sales, no?, amb gent que, bueno, que possiblement, diguem, pot tenir una sensibilitat per un cinema diferent, no?, inclús, diguem, el que és el minoritari, no?, vull dir, això està passant i jo crec que també és, bueno, no, és important, no?, després, diguem, i que si pogués haver-hi més gent implicada encara millor. També és veritat, diguem, doncs, que hi ha podria haver-hi, ja hi és, però encara podria haver-hi més implicació per part del que podria ser, doncs, en fi, centres culturals, de fet, diguem, totes les noves formes d'exhibició, no?, que en aquest moment s'està posant en marxa, no? Idealment, diguem-ne, també estaria bé, diguem-ne, que hi hagués com no sé, no?, uns canals de televisió, diguem-ne, allò sensibles, no?, la distribució, l'exhibició, l'emissió d'aquestes pel·lícules, no?, i després, clar, evidentment sí que és veritat, diguem-ne, doncs, que hi ha tota la qüestió, diguem-ne, de la xarxa, no?, que és veritat que per una banda, doncs, afavoreix, no?, diguem-ne, tot el que és la circulació, no?, de pel·lícules, diguem-ne, allò, minoritàries, en un sentit molt divers, però també és veritat que aquest món és tan gran i tan dispers que a vegades també aquestes coses petites també es perden, no es fan particularment visibles, no?, perquè tampoc tenen poder, no?, per fer-ho, no? De com crear aquesta sensibilitat, ajudar a crear aquesta sensibilitat, no?, entre el públic, no? Crec que també, diguem, és una, no sé, no?, una feina del mateix públic, no? És a dir, sí, una responsabilitat. És una responsabilitat, no? És una responsabilitat, diguem, de cadascú i a la vegada cadascú en comunitat, no? I per exemple, sí que em preocupa que, per exemple, doncs, hi hagi tota la qüestió, doncs, identitària, no sé, a nivell polític, inclús això que pot passar aquí a Catalunya, no?, a nivell polític, a nivell econòmic, i en canvi jo penso que hi ha poc a nivell cultural, no? Potser perquè a més el que m'interessa més, no?, i el que a mi me fa sentir que pertanyo més, no?, a una identitat, no?, precisament a partir del que és la cultura, no? I que aquesta, és a dir, no?, pot haver-hi, no sé, tota una sèrie de reivindicacions, de reclams, no?, a nivell polític, a nivell econòmic, no?, i en canvi aquesta poca sensibilitat de vegades per allò que genera, no?, des de la pròpia cultura, no? Vol dir la pròpia cultura vol dir que no vol dir de tancada en ella mateixa, sinó que diguem allò fluida per moltes altres, no? Amb la llengua, diguem allò pròpia, no? Que inclús, diguem, no sé, no? Hi ha també aquesta sensibilitat per part, diguem, del públic a buscar-ho, no? I que aquesta sensibilitat també generi aquesta altra, per mi s'ha compartida, no?, cap al que és també altres cultures, diguem allò, bueno, en una situació semblant, no? Perquè cap i la fi, penso que és des de la consciència de la diferència, no?, diguem que podríem crear aquesta, doncs la pròpia diferència, aquesta sensibilitat per les altres diferències, no? Jo crec que la llei que estava impulsada sobretot pel conseller Tresserras era una llei molt interessant, no? Però fixa't que molt interessant precisament perquè es parlava molt de tota la qüestió, diguem-ne, de la quota del català, no? Que clar, que després també aquí hi ha l'altra qüestió de dir bé, el fonamental és el doblatge, bueno, no sé, aquí també hi ha tota una discussió per fer, perquè quan diem també dobles ja saps que hi ha una manera en la qual els més potents, els televisors més potents, ocupen el mercat, no? I de fet, les cinematografies a les quals minoritàries han tingut la possibilitat de sobreviure més són aquelles en les quals no hi ha tant de pes, tanta presència del que és el doblatge, no? Fins i tot inclús, encara que seria una qüestió com
fi, no? per qüestió complexa i tot això, però el cas portuguès, per exemple, no? Quan no hi ha doblatge, etc. I més al cinema documental. Exactament, no? Bueno, aleshores, clar, la qüestió està en què dius, bé, la qüestió és més allò del doblatge, hauria d'haver també com la qüestió del titulat, després diem aquí tota la polèmica perquè les distribuïdores, les grans distribuïdores, les grans empreses i tal, doncs les grans multinacionals del cine no volen, no? És a dir, seria molt estrany que mostressi cap mena de sensibilitat cap al que pot ser una cultura no minoritària, no sé per què suposen, no sé, en fi dels seus càlculs, que això els iria més malament econòmicament, i precisament també trobem els exhibidors d'aquest país, no? Que en aquest sentit són bastant botiflers, no? Vull dir, allò, diguem-ne, d'anar en contra, no? Que s'hi van posar també absolutament d'acord. Clar, això va ser com el més cridaner, no? Però precisament la llei, el projecte de llei, diguem-ne, imposat per Entreserres, tenia molt present tota la qüestió, diguem-ne, d'incidir més en el que és cinemes, diguem-ne, públics, no? I que d'aquesta manera, diguem-ne, poguessin arribar pel·lícules altres, no? Diferents, i també, diguem-ne, pel·lícules, diguem-ne, allò del propi país o d'altres cultures minoritàries. Jo crec que hi havia aquesta sensibilitat, no? Però que bé, no? Veiem que està així en marxa, que també, diguem-ne, molts d'exhibidors també estaven en contra dels cinemes públics i tal, com si fos, diguem-ne, allò, competència. Dius, la competència de què? Quan tu no fas aquesta feina. Quan tu no portes aquestes pel·lícules, no? Quan no tens cap mena de sensibilitat, diguem-ne, allò com per... No sé, potser, diguem-ne, també una manera, diguem-ne, seria més o menys haver-hi una inversió pública en aquests cinemes privats perquè també, diguem-ne, donessin cabuda a aquestes pel·lícules, no? Potser també seria una manera. Jo crec que d'alguna manera hi ha d'haver-hi una implicació pública, no? Perquè una implicació pública que no podria ser només purament, diguem-ne, de l'administració en un sentit burocràtic, no? Sinó també en un sentit, diguem-ne, que hi hagués una implicació pública i que fos, diguem-ne, allò com ciutadana, participativa, no? De manera, doncs, que, bueno, una mica, en fi, no sé, no? L'exemple, diguem-ne, que és el cinema Trifon, no em vull posar així com, pensava, no? També té els seus problemes, no? Però no és únicament una cosa, diguem-ne, que es munta des d'un ajuntament, allò, doncs hi ha també, bueno, hi ha un col·lectiu, diguem-ne, allò de gent que hi participa, que ho gestiona, que ho programa. També hi ha la idea que aquest és un cinema de tots, per tant, diguem-ne, doncs, que es puguin fer, diguem-ne, com propostes, no? Diguem-ne, en el sentit de l'obertura, no? És a dir, no estic pensant només en un sentit, diguem-ne, precisament intervencionista, diguem-ne, sinó de donar unes condicions per les quals, doncs, el cinema es fes precisament això, precisament públic, no?